Nosaltres abans de començar el curs estàvem nerviosos. Fer nous amics Tan difícil. és el mateix i no és tan difícil com sembla. Costar de llevar-se a les 7, anar cap a les 3, tenir tota la tarda lliure per quedar amb els amics. I ara hem fet moltes noves amistats. Projectes és diferent. Si escoltes a classe ja ho tens quasi bé tot fet i els exàmens són exàmens. Les sales de jocs. És algo que et posen si et portes molt malament. Ens hem llegit 3 llibres en català. A les 8 has de deixar el teu tàper. Doncs un estuig amb llapis, goma, bolis, lo bàsic. Sí que es pot jugar a futbol. I llavors tu deixes el mòbil allà, amb silenci. Doncs el primer dia és per conèixer l'escola. Bon dia, què vol? No, miri, no. Ara no el puc agafar, que no ho sabeu que estic a classe. Truqueu més tard. El Despatx, un podcast de Badruna Navàs que farà que vulguis tornar a estudiar. Sap què? Ara no puc en aquests moments. En tot cas, em truca més tard. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del nostre podcast on respondrem algunes preguntes dels de sisè, per tal de respondre algunes de les seves inquietuds. Nosaltres som la Sara Matamala, L'Arola Mora. I la Laura Vila. Doncs comencem amb les preguntes. La primera és una que creiem que és una de les més típiques. És si estàveu nervioses abans de començar el curs. Nosaltres abans de començar el curs estàvem nerviosos perquè era una nova etapa i era tot diferent, però després, doncs, com que estàvem amb quasi tots els companys amb els que havíem compartit la primària, doncs llavors ja no va ser tan difícil acostumar-nos. Algun consell per gestionar-ho? Doncs fer nous amics, també seguir amb les teves amistats, tot i que potser us separen en classes, igualment us seguireu veient, i despertar-te un matí, més d'hora, però és el mateix i no és tan difícil com sembla. També tenen clar que canviaran l'horari. Us ha costat adaptar-vos en aquest horari? Doncs al principi del curs, sí que va costar de llevar-se a les 7 i tampoc dinar cap a les 3. Ara doncs no costa tant i ja és com la rutina de cada dia. Quins avantatges i desavantatges pot tenir aquest horari? Doncs avantatges, tenir tota la tarda lliure per quedar amb els amics. També, per exemple, jo puc dinar amb ma mare perquè plega a la mateixa hora. I també fer-ho tot d'una tirada, no parar i tornar a començar. I desavantatges, aquest de llevar-se a les 7 per ser al col·le a les 8 i també dinar més tard. També després de molts anys canvieu de companys de classe. Ha costat acostumar-se al nou grup classe? Al principi sí, perquè no coneixíem gaire, no els coneixíem a tots, però després, llavors ja ens vam començar a conèixer i ara hem fet moltes noves amistats. Sempre esteu amb el vostre grup o en algun moment us canvieu? A optativa ens barregem les classes, tot i que pots triar, llavors et separes, i a projectes sí que ens barregem totes les dues classes de primer d'ESO i en les altres classes fem la nostra classe. Es treballa per projectes. Projectes és diferent, barregem dues assignatures, en aquest cas nosaltres fem biologia i català, i es fan maquetes, es fan tríptics, es fan diverses coses i només tenim 2 hores a la setmana, llavors no podem treballar tant. Hi ha diferents aules i espais per les àrees? Sí, però la majoria de les classes es fan a la mateixa aula, però hi ha algunes com les típiques d'educació física, a vegades música i tecno, visual i plàstica i projectes, doncs ho fem en una altra classe. Hi ha molts deures, s'ha d'estudiar molt i els exàmens són molt difícils. Aviam, jo crec que a primària ja ens posàvem molts deures, llavors aquí tampoc és que canvi gaire. I s'ha d'estudiar molt, doncs, si escoltes a classe ja ho tens quasi bé tot fet. Has d'estudiar, sí, però ja ho tens mitja part feta. I els exàmens són exàmens, no
no són ni molt difícils ni molt fàcils. Bueno, també depèn de l'assignatura. Ens recomaneu alguna rutina per portar les coses al dia? Doncs jo, per exemple, tinc un horari on m'apunto tots els deures i el que he de fer. A l'agenda també, que ja ens diuen el que ens hem d'apuntar. I si escoltes a classe, com ha dit la Laura, ja ho tens bastant tot clar. Us agraden les instal·lacions? Quines? A nosaltres, a mi m'agraden molt les instal·lacions del centre. Són molt grans i per això el primer dia i les primeres setmanes et costa una mica acostumar-te, però al final t'acabes acostumant i ens agrada molt aquesta aula, la del podcast, i també ens agrada molt l'aula de la sala de jocs. Treballeu amb ordinadors quan? Doncs a primària, almenys on jo anava, jo crec que treballàvem més amb ordinadors que aquí, perquè els ordinadors tampoc és que els haguem fet servir gaire, només per algunes activitats puntuals que s'ha de fer servir al Canva o altres eines, però tampoc és que els fem servir gaires. Què són els fulls d'incidència? Doncs les incidències és algo que et posen si et portes molt malament. Les observacions són una cosa més petita, que és si fas alguna cosa que no ha estat bé. I llavors, a partir d'això, hi ha un globó més si tens 4 incidències, una carta a casa, i per expulsar-te t'has de portar molt malament. Com són els professors? Són molt estrictes? Els professors jo crec que estan molt bé, no són gaire estrictes. Et posen deures, però si treballes a classe no has de patir pels deures ni pels exàmens. I jo crec que els profes ho fan bastant bé, no considero que siguin gaire estrictes i m'agrada molt els profes. Heu de llegir llibres? Quants? Doncs mira, aquest any, per exemple, ens hem llegit 3 llibres en català, un per trimestre, més o menys, i llavors hem fet un examen. A castellà hem llegit 2 llibres que ens ha dit l'escola, els de català tots els ens ha dit l'escola, i a castellà ens n'hem llegit 2 que ens ha dit l'escola, que hem fet un examen després, i un que l'hem triat nosaltres i hem hagut de fer una presentació que les estem fent aquests dies. I d'anglès doncs hem fet també un llibre, hem fet 2, un llibre ens l'ha donat l'escola i l'altre també ens l'ha donat però hem fet una presentació. Per educació física porteu xandall? No, podeu portar roba còmoda i no s'han portat res en específic. Si ens volem quedar a dinar a l'escola, com ho hem de fer? Doncs a principi de curs, amb tots els papers, envien també un paper per quedar-se a dinar i tu has d'apuntar quins dies et pots quedar a dinar. I llavors al matí, a les 8, has de deixar el teu tàper, perquè has de portar el tàper, te l'has de preparar el dinar a casa, has de deixar el teu tàper en un carro que hi ha al costat del bar i llavors ja te l'escalfen i quan acabes el col·le te'n vas a la sala de jocs i ja pots dinar tranquil·lament. Per les classes, quin material hem de portar? Doncs un estuig amb llapis, goma, bolis, lo bàsic, i llavors una altra part amb colors i retoladors per llavors visual i plàstica i aquarel·les que es faran servir poc però es faran servir. I també us recomanem que porteu un carpesar, és com una llibreta però és com un arxivador també. Hi ha fulls i fas els apunts allà i llavors quan has d'entregar ho grapes i ja està. Quines estones sortiu al pati? Nosaltres sortim 35 minuts cada dia, que estan repartits de la següent manera. Primer sortim a les 10, acabem del pati a les 10:25, tornem a classe, fem 2 hores i llavors sortim 10 minuts a pati de les 12:25 a les 12:35. Es pot jugar a futbol al pati? Sí que es pot jugar a futbol, també a bàsquet i allà per agafar una pilota doncs has de deixar un objecte teu i així s'intercanvia i s'assegura que després quan tu vagis a buscar el teu objecte tornis la pilota. Podeu portar el mòbil a l'escola? Sí que es pot portar, però a les 8 del matí quan arribeu obren la caixa que tenen amb una clau que ja tenen els professors i llavors tu deixes el mòbil allà amb silenci i llavors a l'hora de sortir doncs t'obren la caixa i agafes el teu mòbil.
però a dintre del centre no es poden fer servir. Feu estona de lectura? Doncs sí, nosaltres fem estona de lectura i es reparteix de la següent manera. Després del segon pati, cada dia es fa dilluns, dimecres i divendres lectura i dimecres i dijous es fa un repte matemàtic. I per acabar, el primer dia què feu? Doncs el primer dia és per conèixer l'escola. Ens van ensenyar una mica com eren les classes, a quines haurien d'anar, i després ens van explicar una mica de les incidències i les normes una mica de l'escola. Esperem haver-vos respost als vostres dubtes i inquietuds. Ens agradaria que aquest capítol us ajudi i us serveixi perquè gestioneu millor el vostre canvi i us esperem el curs vinent.